dorades ja. La canela, el coll, tot això. Ara posem durant una miqueta, ja veurem quan estigui més duradet. Ara mitja coqueta de porco i la anem seguint. Ja està, no? I aquest ja ajuda. Ara amb aquestes cancanades i el sofregit ho ficarem al forn. Que ja hem fet les carcanades doradetes i tot, ara hi posem aigua clara. Ara tirem la sal. I ja està. Vale? Mitjos. No necessita tanta cosa, però jo necessito més. Molt bé. No té més. Ara, ben cruadet això, que és el suc que s'ha fet, tots els ingredients. Vale? Ara quan això estigui una mica desfet, hi ficarem les peres. Que agafin una mica de caramel d'aquest. Que ens servirà per acompanyar l'ànec.